Hola, bona nit. Us presento la meva primera novel·la, es diu Encara som nosaltres. Aquesta és la història de dos amics d'infància i de joventut que quan es troben a Barcelona rondant els 40 anys i fa 5 anys que no es veuen. Durant aquests 5 anys s'han estat explicant per correu electrònic i per telèfon algunes coses sobre la seva vida que no acaben de ser veritat. I quan es retrobin, podríem dir que aquest retrobament serà el revulsiu per posar en ordre les seves vides i enfrontar-se en un passat que tenen en comú i que encara no han resolt. Espero que us agradi i que en gaudiu.